Hola, soc Xavi Calabuig. Des de l'1 de gener del 2014 soc oficial de bombers del Consorci de València i des de la meva responsabilitat com a jefe de guàrdia també estic adscrit al Departament de Formació. Com sabeu, he estat coordinant els cursos del procediment de seguretat en altura i el tema que ens toca avui és poder arribar a tots els bombers del Consorci de València per a que d'alguna forma siguin capaços de treballar de la mateixa forma aplicant el procediment de treball desenvolupat per la guia tàctica i concretament per la guia de mètode. En el tema que estem tractant de seguretat en altura, us hem passat unes fitxes pràctiques en les quals teniu desenvolupada la pràctica en els objectius i com volem que la desenvolupeu per al vostre entrenament. A més, si considerem necessari, en aquest cas anem a fer-ho, en aquesta primera fitxa pràctica, us donarem una presentació en diapositives en la qual podeu impartir la part docent tècnica de com se realitzen els anclatges i quina seria la millor forma de fer-ho, anclatges en la vertical. I finalment anem a filmar una sèrie de vídeos explicatius molt concrets per a que visualment també tingueu com ens agradaria que desenvolupareu la pràctica i que aquesta pràctica suposi un entrenament per a tots vosaltres, de forma que pugueu agarrar la destressa necessària per a ser més eficients en els serveis en els quals teniu que aplicar totes aquestes tècniques de seguretat. Així tenim el material que disposem en un BUP per al tema d'aplicar el procediment de seguretat en altura. D'una banda tenim EPIs personals, que disposem de moment de 2 EPIs, i un altre material col·lectiu. Com a equipament personal per a bomber en seguretat a altura, disposem de 2 EPIs dins del BUP. Estos EPIs van en una saca de 15 litros, en la qual en esta saca tenim l'equipament per a un bomber. Esta saca, dins d'ella disposem d'un arnès Navajo Bolt Fast Crawl, en el crawl, un IDE en el seu mosquetó, puny bloquejador en un mosquetó OK, cabo d'anclatge en 3 mosquetons i antideslizant anticaigudes en la seva cinta dissipadora. Este és l'equip personal per equipar un bomber. Per últim, comentar-vos la incorporació de la navaixa com a un element més de l'EPI de seguretat en altura. La navaixa ens permet fer la maniobra que ja conegueu del tall de corda per a desbloquejar un company de la vertical. Ara anem a explicar-vos quina és la forma adequada de ficar-se aquest equipament personal. Ens fiquem l'arnès Navajo. El primer que tenim que tindre en compte és tindre totes les hebilles totalment soltes per a que després apretar-les i adequar-les al nostre tamany de cos. L'agafem per la part de dalt i col·loquem després les perneres. Aquesta tasca de ficar-se l'arnès haguem de fer-la de forma individual, de forma que cada bomber deu de individualment ficar-se el seu arnès sense que ningú l'ajude. Posteriorment, sí que farem un check-in i un acomodament i ahir ens ajudarem entre un bomber i l'altre. L'arnès ja sabeu que està composat per 2 parts, una part en la part pelviana, en la cintura, i una part i el top que portem a la part de dalt. Ajustem el que són les perneres. En un principi fem un ajuste global. Posteriorment, quan tinguem que petjar-nos de la vertical, ahí sí que tindrem que fer un repretament de tot el material, de totes les hebilles, per a que ens repartisca bé la càrrega de tot el cos en aquest arnès i tindre una major comoditat. Una volta apretades les hebilles, el que farem serà ficar-les en la seva part per a que no estiguen molestant-nos a l'hora de treballar. Comprovem que el connector està perfectament tancat i el dispositiu de seguretat, que és la peça de plàstic, també està col·locat en el seu hueco de forma que no estigui treballant de forma inadequada. Per qüestions de seguretat, tots els connectors que estem utilitzant tenen que tindre 2 posicionaments per a poder-se obrir i tancar.
i aquests posicionaments es tenen que fer de forma voluntària. Per això al mallón se li fica el dispositiu de plàstic per a que siga el segon dispositiu que ens obligue i que ens assegure que aquest mosquetó està perfectament tancat i no se ens queda obert. Una volta hem chequeat que el mallón que connecta la part de baix de l'arnès, la part alta, està perfectament, verifiquem que la hebilla no ens pega en la part de darrere de la nuca, té que estar en aquesta zona dorsal i la part external perfectament. Ja tenim l'arnès perfectament. Fiquem el cabo d'anclatge. En el punt de la cintura, ahí és el punt de subjecció dels elements d'amarre estàtics. El que tenim en la part de dalt és el punt de subjecció dels elements anticaigudes. Per tant, el cabo d'anclatge com a element estàtic anirà en l'anella de la part de la cintura, en la part de baix. L'anticaigudes deslizant el fiquem en la part de dalt i també el podem ficar en la vella de l'esquena. Per a que no vaig a pegar-nos colps, el ficarem en el portamaterials fins al moment en el qual el tinguem que ficar en el moment de la corda de seguretat. Ok? Agarrem l'assegurador d'extensor IDE i el col·loquem en el portamaterials. Puny bloquejador en el seu mosquetó OK, ens el col·loquem també en el portamaterials. En l'equipament, el bomber té una autosuficiència total en l'ascens i descens per cordes fixes i està operatiu per a qualsevol maniobra que tinguem que realitzar i qualsevol servei en la vertical.